Hola, benvinguts. Què tal? Bona tarda. Cada vegada hi ha més persones grans que viuen soles. Al districte Quart, per exemple, es calcula que hi ha unes 1.500 persones que es troben en aquesta situació. Prevenir, detectar i atendre els casos de solitud no volguda en persones grans. És aquest el principal objectiu del projecte Sempre Acompanyats que s'ha presentat aquest dimarts. Ajuntament de Terrassa, Fundació La Caixa i Creu Roja sumen esforços per reduir els casos de solitud no volguda entre les persones grans, la majoria dones. Un conveni signat aquest dimarts ha de permetre posar en marxa a la ciutat el projecte Sempre Acompanyats. Es tracta d'una prova pilot que començarà al districte Quart, on es calcula que hi ha gairebé 1.500 persones en aquesta situació. La voluntat és prevenir, detectar i atendre els casos de forma integral i coordinada. Aquesta és una primera experiència que, en funció del resultat, es durà a terme a d'altres barris de Terrassa i també a d'altres ciutats de Catalunya. Penso que aquesta és una imatge que s'hauria de repetir més sovint en els moments que estem, aquesta imatge d'unitat, aquesta imatge d'unitat entre el sector públic, el sector privat, el sector de les entitats socials, que en aquests temps difícils que corren, realment doncs, estem treballant en benefici de la justícia social i en benefici de la igualtat d'oportunitats. Sempre que treballem els nostres programes amb entitats socials, del nivell de la consistència de Creu Roja i amb administració local, els resultats són magnífics. Si tots tres, en aquest cas, en la població de Terrassa, ens ajuntem per anar més enllà, arribarem a una situació, i hem d'arribar a una situació de molta més satisfacció, perquè les persones que estan soles pues, puguin estar més a la societat. El projecte Sempre Acompanyats començarà amb una primera fase de diagnosi per identificar els casos de persones grans soles i les seves característiques. Al setembre s'establirà un diàleg directe de l'administració amb les entitats en presència al territori per decidir les mesures a prendre i crear una xarxa de seguiment i suport. També es farà una campanya de sensibilització. L'objectiu és ajudar a reconstruir l'àmbit social i de relació d'aquestes persones a través dels centres per gent gran i de les entitats amb serveis per a aquest col·lectiu. A Terrassa, les persones majors de 65 anys representen gairebé el 16% de la població. D'aquestes, prop del 21% són més grans de 80 anys. En el districte Quart, on s'iniciarà la prova pilot, un 24% de la població viu sola. El 40% té més de 65 anys. Seguim endavant. Les entitats que apleguen l'anomenat Agara Fòrum Mobilitat ha fet pública els 10 objectius que s'ha fixat per l'any 2020. Per exemple, demana la restricció de vehicles motoritzats de combustió al centre i de ciclomotors a tota la ciutat. També que s'acabi amb l'aparcament incívic al voltant de les escoles i que la nova línia de ferrocarrils actuï com a servei del metro. L'Agara Fòrum Mobilitat ha fet públics els 10 objectius que s'ha fixat per l'any 2020 i que vol que s'incloguin a la revisió del Pla Director de Mobilitat de Terrassa. L'any 2020 és la finalització del previst Pla de Mobilitat, el proper Pla de Mobilitat 2015-2020, i hem volgut exposar, després d'un debat intern, 10 objectius que hem volgut que ens siguin concrets, possibles i il·lusionadors al mateix temps, que ens marqui també una visió perquè ens permeti treballar cap a uns objectius concrets, que és el que hem trobat a faltar sovint amb els plans anteriors. En primer lloc, el grup demana la restricció de vehicles motoritzats de combustió al centre i de ciclomotors a tota la ciutat, així com acabar amb l'aparcament incívic al voltant de les escoles i que la nova línia de ferrocarrils actuï com a servei de metro. També proposen la creació d'aparcaments segurs per bicicletes i d'eixos de vianants que connectin tots els barris, a més de convertir Terrassa en una ciutat on la velocitat quedi limitada a 30 km/h. Pel que fa a les multes, volen que s'apliquin els seus ingressos en campanyes de mobilitat sostenible i que s'apliqui la Llei Universal d'Accessibilitat. També ens han proposat que la gent pugui participar. Tenim un blog i que fins i tot els penjarem allà perquè tothom ens pugui fer arribar la seva opinió, si estan d'acord, molt d'acord, o en desacord amb aquests objectius i que es puguin matisar. O sigui, són objectius que estan a grans trets amb el títol, també els hem tractat el contingut de cada objectiu, però evidentment són objectius que s'han de treballar. És a dir, doncs ja. L'Agara Fòrum Mobilitat el formen un grup d'entitats representades per persones sensibilitzades amb diversos problemes que afecten la mobilitat a la ciutat de Terrassa i al seu entorn. Aquest espai obert de participació ciutadana vol obrir un debat permanent i enriquir el ritme d'acció de la taula de mobilitat de Terrassa.
Doncs parlant de mobilitat, de fet ahir ja ens fèiem ressò, ja són efectius els canvis de trànsit al portal de Sant Roc des d'aquest dimarts a la tarda. Tot el portal de Sant Roc torna a ser de doble sentit, fins ara només ho era del carrer Vinyals en amunt. Això cal afegir que el tram de la Rambla obert als vehicles privats arriba ara fins al mateix portal de Sant Roc, mentre que abans era obligatori sortir de la Rambla a l'alçada del carrer del Doctor Cabanes. A partir d'ara, els vehicles que arribin al portal de Sant Roc, provenents de la Rambla, poden girar a la dreta i accedir al portal, o bé girar a l'esquerra i anar al carrer Gutenberg o fer el canvi de sentit. Amb aquesta actuació s'han hagut de modificar els semàfors de dues cruïlles del portal de Sant Roc. També s'ha reforçat la senyalització horitzontal per informar que la resta de la Rambla d'Ègara és oberta només a transport públic i vehicles autoritzats. Els canvis tenen l'objectiu de facilitar l'accés als aparcaments públics del centre de la ciutat. Canviant de tema, marxem cap a Sabadell perquè la plataforma cívica Sabadell Lliure de Corrupció demana la imputació dels 44 alcaldes catalans, els quals estan sent investigats per cobrar en el seu moment sobresous de la Federació de Municipis de Catalunya. D'entre aquests imputats figura el que va ser alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, que, recordem, la setmana passada va renunciar als seus càrrecs públics de regidor i diputat. La plataforma Sabadell Lliure de Corrupció ha presentat un escrit al jutjat d'instrucció número 1 de Sabadell demanant la imputació dels 44 alcaldes que s'estan investigant per cobrar sobresous com a membres de la Federació de Municipis de Catalunya. La decisió de personar-se en el cas i sol·licitar la imputació s'ha decidit en l'assemblea de l'entitat i després d'escoltar arguments de responsables d'Esquerra Republicana i d'Iniciativa per Catalunya. Per la plataforma, la imputació és una manera de garantir que la investigació tiri endavant i que els acusats es puguin defensar. Jo entenc que són polítics i que hi ha llavors una imatge pública que pot quedar ressentida. Som conscients d'això i per això tot això volem fer de forma reposada i sense cap tipus de temeritat. Però no volem que una no imputació i una investigació paral·lela sense aquesta imputació pugui comportar en un futur doncs, nul·litat d'actuacions, i que el procediment final quedi en res. Nosaltres valorem, per sobre de tot, un punt fonamental. És que la investigació prosperi, que arribi fins al final. Com diuen elles, sigui qui sigui, de les sigles que sigui, del partit que sigui, del poble que sigui. La investigació contra aquest presumpte delicte contra l'administració pública la va destapar la Fiscalia Anticorrupció fa dues setmanes. Dies després es feia pública la llista dels 44 alcaldes catalans que suposadament van cobrar dietes no justificades de la Federació de Municipis entre el 2011 i el 2012, quan l'exalcalde de Sabadell, Manuel Bustos, n'era el president. N'hi ha quatre de la comarca. L'esmentat Bustos, Montserrat Mundí de Sant Quirze, Carme García de Rubí i Mireia Solsona de Matadepera. Alguns alcaldes, un cop sabut de la investigació que porten els Mossos d'Esquadra, han tornat els diners i s'han queixat de l'opacitat amb la que Bustos dirigia la federació. Sabadell, Lliure de Corrupció, ha celebrat la dimissió de Bustos dels càrrecs públics que ostentava, encara que ha dit que arriba tard. I a tot això, dir-vos que l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut aquest dimarts a la tarda una representació de la nova Junta de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa. La delegació de la FAB ha estat encapçalada pel president de l'entitat, Emiliano Martínez, a la trobada que ha tingut lloc al despatx de l'alcaldia. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha lliurat a l'alcalde la darrera memòria d'activitat de l'entitat i ha exposat els seus projectes. També s'ha parlat sobre el nou reglament de participació ciutadana que s'està elaborant amb les aportacions de la ciutadania i les entitats. En la reunió també ha participat la regidora de Participació Ciutadana, Lluïsa Melgares. Diferents entitats en defensa de la sanitat pública de Terrassa, Mataró i Barcelona han presentat aquest dimarts més de 20.000 signatures davant la Conselleria de Sanitat a Barcelona. Recollides en les darreres setmanes, critiquen, entre d'altres, les retallades del departament, l'augment de les llistes d'espera, la derivació de pacients a centres privats i la tancada de plantes d'hospitals i CAPs aquest estiu. En total, el conseller Boi Ruiz ja té damunt la taula més de 80.000 signatures d'altres col·lectius d'arreu de Catalunya que li demanen que es replantegi la seva política de retallades i que torni a fer inversions en sanitat. De cara al setembre, aquestes entitats, formades per veïns, sindicats, partits polítics i veïns a títol individual, no descarten preparar més accions per pressionar la conselleria.
Las listas de espera de Terrassa están, por ejemplo, las quirúrgicas, en comparación de junio del 2013, en això está un 40% per sobre de la mitja de Catalunya. Y las de diagnòstic están casi un 90% per sobre. Tenim dos hospitales de referencia importantes, con lo cual no entenem por qué estem tan per sobre de la mitja de Catalunya. El resto, como ya saps, la recollida de firmes ha vingut donada pel tancament dels CAPs. També s'ha de reconèixer que aquest any, a través de l'Ajuntament, s'ha negociat quins CAPs tanquen o no. Vull dir, l'Ajuntament nos va avisar a nosaltres, no CapSalut, sinó l'Ajuntament, i vam parlar una miqueta de quines possibilitats. Aquest any no tanquen cap CAP com l'any passat, que van tancant, sembla que són tres CAPs. Aquest any només tanquen per la tarda algun CAP. La idea és que no en tanquin CAPs. Els Mossos d'Esquadra van detenir el passat 10 de juliol quatre homes de nacionalitat espanyola d'entre 30 i 37 anys i veïns de Rubí, Terrassa i Sabadell com a presumptes autors d'un delicte contra la salut pública. Les detencions es van produir en una associació canàbica de Sant Cugat. En el moment de la intervenció policial hi havia a l'interior del local més de 40 persones, la gran majoria consumint substàncies estupefaents. De les declaracions d'aquestes persones es va desprendre que l'esmentada associació s'havia convertit en un comerç de substàncies estupefaents on es podia comprar, consumir allà mateix o fins i tot extreure-hi les substàncies sense cap control. En el registre del local es va obtenir una gran quantitat de substàncies estupefaents, principalment marihuana, haixix i d'altres derivats. En aquest moment, el local de l'associació canàbica està presentat per ordre judicial i els detinguts han quedat en llibertat amb càrrecs després de passar a disposició judicial. Moment ja per la informació esportiva. El programa més antic de la programació de la Ràdio Municipal de Terrassa, Àrea de Joc, compleix 3.000 emissions. Serà avui i per aquest motiu s'ha preparat un programa especial de dues hores que s'emetrà des del Raval de Montserrat. La Ràdio Municipal de Terrassa està d'aniversari amb el programa esportiu Àrea de Joc, que aquest dimecres arriba al número 3.000. Per celebrar aquesta efemèride, s'emetrà un programa especial des del Raval de Montserrat de 7 de la tarda a 9 del vespre. Àrea de Joc, que compleix 16 temporades en antena, és el programa més antic de la graella de l'emissora municipal. Aquest espai va néixer el 1998, al mateix temps que la ràdio. Al llarg de tots aquests anys han estat diferents periodistes els encarregats d'informar de l'actualitat esportiva més propera als nostres oients, com Àngel Càrceles, Gerard Gil, Salva Piqueras, David Marcet, Joan Gutiérrez i en les darreres 9 temporades Àngel Cárdenas. Estem aquí per això, perquè ens agrada l'esport, perquè jo crec que això és el millor que li pot passar en aquest cas a qualsevol informador o periodista, no? Que faci aquesta labor que a més li agrada i que li omple de satisfacció, vaja. Crec que és una data important perquè són 16 anys d'història des que va començar la ràdio i va fer una aposta, evidentment, per als esports i aquesta casa pues, hem vist que ho tira endavant, no? Per aquí han passat molts companys que han fet possible aquesta tasca, no? De dia darrere dia, de parlar de l'esport local, de poder informar a tota la gent de quines són les activitats que es fan a la nostra ciutat. En el programa 3.000 es farà un repàs d'aquesta efemèride amb la participació dels col·laboradors que ha tingut aquest espai radiofònic al llarg d'aquests anys. A més, entrevistar esportistes i directius que han estat protagonistes en aquestes 16 temporades. La té el president, però no sé si el vicepresident... Més coses, la marca Terrassa Gastronòmica ja compta amb 86 establiments i 23 productes autòctons. Aquest dimarts s'han fet les últimes incorporacions a la marca impulsada pels diferents gremis implicats, associacions comercials i institucions locals i comarcals. Terrassa es posiciona com a referent comarcal i català en qualitat gastronòmica i de productes de proximitat. Ja són 86 establiments entre restaurants, comerços i parades de mercat que disposen de plaques i distintius de la marca Terrassa Gastronòmica, que garanteix la procedència dels productes i la seva qualitat.
Aquest dimarts a la Masia Freixa s'han fet les darreres incorporacions a la marca impulsada pels diferents gremis implicats, associacions comercials i institucions locals i comarcals. Terrassa Gastronòmica impulsa el potencial gastronòmic i recupera els productes de la comarca per afavorir el turisme i millorar l'activitat econòmica. Els objectius d'aquesta comissió i de les activitats que impulsa es basen en la recuperació i promoció de productes gastronòmics tradicionals i de qualitat i en convertir aquesta gastronomia en un motor d'activitat econòmica i de promoció turística de la nostra ciutat. A l'acte hi han participat representants de tots els gremis, associacions i col·lectius que han destacat els 23 productes que ja formen part de les seves respectives cistelles gastronòmiques. Entre els més coneguts i consumits, els vins i olis d'Ullastrell, la mongeta del Ganxet, el pa d'Amunt o la botifarra Tarragada, passant per les incorporacions més recents com la botifarra de Sant Llorenç, les cols Brotonera i de Paperina, fins al cafè Alternativa 3, d'elaboració genuïnament terrassenca. La pròxima tardor, el Gremi d'Hostaleria dedicarà la campanya de tapa en tapa als 23 productes que formen part de la terrassa gastronòmica. Bars i restaurants elaboraran plats i tapes amb els productes de proximitat i qualitat garantits per la marca terrassenca. Més notícies. L'alcalde Jordi Ballart ha presidit aquest dimarts a la nit el sopar que l'Ajuntament de Terrassa ha ofert a les entitats de la ciutat com a agraïment per la seva participació i implicació en la Festa Major de Terrassa 2014. Recordem que la Festa Gran de la ciutat va acabar tot just ara fa una setmana, dimecres passat. Aquest sopar d'agraïment s'ha fet al llac piscina del Parc de Vallparadís. Hi han assistit també el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, el regidor d'Esports de l'Ajuntament, Alfredo Vega, i diversos representants dels grups municipals. Establiments, amb les entitats, amb totes les persones, amb tothom que... Dissabte se celebrarà a la nostra ciutat una recreació de l'assalt carlí de 1872. Com es pot fer amb aquesta calor la guerra carlina? Recrearà un any més el recorregut inicial fet per l'escamot carlí ara fa 142 anys. L'activitat començarà a 6:45 de la tarda. També es farà el nomenament del Trabucaire d'Honor 2014. L'Associació de Trabucaires de Terrassa ha preparat un any més un ampli programa per commemorar el setge carlí de 22 de juliol de 1872 a la ciutat. D'aquesta manera es recordarà el recorregut que van seguir els carlins en aquella època. L'activitat començarà amb l'arribada dels carlins a l'estació del Nord i amb la recreació de l'assalt al passeig 22 de juliol. Tot seguit es podran apreciar fins a 3 trobades entre l'escamot carlí i la milícia ciutadana, una a la plaça Mossèn Jacint Verdaguer, una altra a la placeta Saragossa i l'última davant de l'antic Ajuntament de Terrassa. La segona fase que es festejarà serà el nomenament del Trabucaire d'Honor de Terrassa 2014 i, com a nominats, tots ells terrassencs i mestres de l'humor gràfic seran presents. Calle Casas, tot i que no serà a la gala per motius professionals, Miquel Ferreres, Edit Torres i Xavi Torrent. Aquest reconeixement s'atorga a persones o entitats que s'hagin significat en el suport al món de la cultura de la ciutat. I com a última part de la programació titulada Com es pot fer amb aquesta calor, la guerra carlina, hi haurà una cercavila cívica de grups de cultura popular fins al monòlit en record dels agarencs abatuts en la defensa de la ciutat, un acte i una galejada d'honor davant del mateix monòlit, al passeig Joan Miró i, finalment, un sopar de germanor organitzat per l'Associació de Veïns, Barri Universitari Cementiri Vell. Tanquem edició. Fins aquí les notícies de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir informats a través de la ràdio, la 95.2 Ràdio, i també per internet, a terrassadigital.cat. Que vagi bé. Bona tarda.